Des de Compromís entenem que la pau és un dels valors fonamentals que tenim les persones. Per això entenem que cal fomentar la pau, que cal disminuir les despeses militars. Amb un Tomahawk es podria fer un hospital, amb el que val un tanc es podria fer una escola. Baixar la despesa militar en època de crisi és apostar per les persones. Des de Compromís entenem també que cal apostar per la pau entre els pobles i per portar la democràcia a tots aquells pobles que encara pateixen dictadors. Apostar per la pau és apostar per les persones. Thank you.